jornades com les d'avui, on hi participen empresaris, associacions, universitats, administracions. Doncs és un punt de trobada molt interessant perquè davant d'aquest repte important com és el canvi climàtic caldrà obligatòriament que col·laborem. D'altrament ho tindrem difícil per poder seguir generant aquestes repercussions turístiques. Les col·laboracions entre actors privats, públics, comunitaris són essencials per realment arribar a una adaptació o a concretitzar estratègies d'adaptació i de mitigació que siguin efectives. Moltes vegades, tradicionalment, el finançament públic recolza actuacions que després ha de desplegar actors privats en ocasions, en altres ocasions són també comunitaris. El que és essencial és que tots els actors del territori estiguin a la una, perquè com també comentàvem, que cada actor actuï per separat no tindrà realment un resultat eficient en quant a adaptació a la crisi climàtica que estem vivint. Doncs bé, la clau està en que tothom de la destinació ha de ser partícip d'aquesta imatge que es vol i s'hi han de sentir d'una manera identificats. Això estem parlant des dels residents fins als serveis turístics, als allotjaments, als restaurants, és a dir, tota aquesta sostenibilitat s'ha de portar a la pràctica per part també de tots els actors i està clar també per la part de la gestió pública. Aleshores, no només s'ha de fer un discurs verd o dir que tenim productes de proximitat, sinó que realment s'han d'oferir aquests productes de proximitat, per exemple. És un posicionament, és una manera de veure les coses a nivell global. Anem a buscar no només reduir impactes, no només controlar-los, sinó intentar deixar un impacte positiu o la part positiva del que podria ser l'activitat turística. Nosaltres farem una formació específica sobre tota la temàtica de l'aigua, que a part de fer-la a nivell màster, també la vulgaritzarem i aquestes formacions les posarem a disposició del projecte, per exemple, Life EcoAdapt 50, en el marc de les seves formacions i de les seves activitats formatives. Bé, el canvi climàtic afecta tots els sectors socioeconòmics, també el turisme, i per fer front a aquest repte s'han de posar en conjunt, han de treballar conjuntament tant l'acadèmia com l'administració pública, com també els agents del territori, tant de les empreses privades com la societat organitzada. Per tant, hem de fer un ús adequat d'aquests recursos, intentant millorar l'eficiència, reduint els consums per tal que l'activitat econòmica continuï sent important, que generi riquesa, ben distribuïda i d'aquesta manera poder mantenint, garantint el desenvolupament dels territoris i de les persones que en ells viuen, entenent desenvolupament com qualitat de vida. A veure, jo crec que aquesta jornada, avui el que ens hem plantejat sobretot és fer un anàlisi crític de quina és la situació del turisme a la nostra societat, en un sentit ampli, i això vol dir, evidentment, primer de tot posar al centre, posar el focus en els impactes ambientals, o sigui, vivim una crisi ecològica, vivim una crisi energètica, cal una transició ecosocial i el turisme, com totes les altres activitats humanes, no és especial, també ha de patir o ha de viure una transformació. Hem passat d'un turisme clàssic d'aquells estius llarguíssims dels 30 dies de vacances dels nostres pares, a parcialitzar les vacances, a fer viatges a vegades fora del mateix continent, en pocs dies, amb molt d'impacte ambiental, amb molt de consum de territori, i tot això crec que també ho haurem de revisar. Vol dir revisar com vivim el temps de lleure, ja no només el turisme, sinó el temps de lleure en general.
amb el cofinançament de la Unió Europea.